Del 5 d'octubre al 4 de novembre han pogut veure en Caixa Ontinyent, en el Centre de Cultura, l'exposició que tots els anys s'organitza a Fondart Saló de la Tardor 2012. Per a parlar-nos d'aquesta exposició tenim així a la comissària, a Lucía Juan, que també és membre, per supost, de Fondart. Lucía, bona vesprada. Hola, bona vesprada. A veure, des de quan esteu organitzant aquesta exposició, que jo crec que ja és tot un clàssic, no? Pues en l'exposició sempre porto mínim uns 3 mesos de preparació abans de tota la posta a punt, però com has dit, aquest és el segon any, així que és un treball que s'arrastra i no, és un treball acumulat tant del que han fet l'any passat, més ara per aquest any concretament fer aquesta exposició. Molt bé. Lucía, podem veure que és una exposició molt participativa, on els membres de Fondart es bolqueu. Sí, aquesta és de les exposicions que més membres participen de Fondart, té molt de reclam. En aquest cas són 29 els membres que han participat i la gent sempre sol estar molt contenta del resultat d'aquesta exposició. Per a participar en aquest tipus d'exposició, poseu alguna condició? No, normalment, a no ser que tinguem problemes físics d'espai que no caben en totes les obres, no fiquem ningú tipus de límit ni de condició per poder participar. Simplement demanem que ens expliquen les necessitats tècniques de cada peça, ja que fer uns ajustos, adaptar-se, però de moment no han tingut que deixar fora ningú i està molt bé. Podríem dir que aquesta exposició és molt especial perquè el dia de la inauguració va haver un col·loqui. Sí, bueno, el dia de la inauguració concretament no, va ser 2 setmanes després, va haver un col·loqui que va resultar molt, molt interessant, on 4 autors van explicar tant el procés tècnic com conceptual de les seues obres. A més, eren tot obres que no són la forma clàssica de treballar, ja que la que gasta una tècnica més pictòrica, el material és una emulsió fotogràfica, és completament diferent, i després en performance, animació i instal·lació, podien conèixer tot el motiu que li portava l'artista a fer aquesta obra i quins materials gastava, i va ser molt interessant. Molt bé. Sí que m'agradaria ja parlar dels artistes que podem veure en aquesta exposició. Val, doncs des d'ací trobem des dels clàssics que han estat des de fa molts anys donant suport a l'associació, com Paco Pozo, Rafa Bayo, Maria Àngels Mora, bé, tots els Juan Sant, són tants, tinguem tots els clàssics, més la gent més que últimament s'ha incorporat a l'associació i que estan aportant aquests treballs més nous, com Txelles Tortosa, que encara que ja porta molt de temps en l'associació, aporta un treball d'animació, Alma Taure, que també porta ja uns anys en l'associació, però ens fa les seues performances, jo amb la instal·lació, i Fèlix també ens fa els seus treballs fractals. Fèlix sí que és una incorporació més nova i puguem veure aquesta varietat. Què tècniques han utilitzat? Pues des d'oli, acrílics, aquarel·les, les més tradicionals, allà el dic, la performance, la instal·lació, la impressió digital, un assemblatge, també tinguem de Carlos Segura, unes xicotetes peces, tallat en madera, és tot, n'hi ha molt, molt. Per a la gent que ja no té temps de vindre ací a veure aquesta exposició, després aneu a algun altre lloc? No, aquesta exposició no es fa itinerant. Tinguem altres exposicions preparades per l'associació, com és ara la col·laboració amb la Puríssima, que és inaugurada ací poc, molt poc, i estem valorant fer més exposicions, però amb material nou. De moment, aquesta exposició com itinerant no es planteja. Pues ja ven vostès que tenim pintura, n'hi ha també escultures. Lucía, ja per acabar, no sé si vols afegir alguna cosa més. Sí que m'agradaria que ens parlaris de la teua obra, ja que te tenim així. Val, pues la meva obra és una instal·lació, té una càrrega conceptual molt forta, el que fa reflexionar sobre com el mitjà el mig provoca el resultat final, la influència que té. I és un registre del terra del meu taller arran d'una sèrie de projectes que tinc del taller com a espai creatiu. O sigui, en cas és un registre del pis del meu taller. Molt bé, doncs si vol afegir alguna cosa més ja per acabar. Doncs pues res, gràcies, agrair a tots els que han vingut, a tots els que heu gaudit, espero que vos agrada de veres, i vos esperem entre totes les altres mostres que fem en Fondart i, per supost, en el pròxim Saló de la Tardor, que farem l'any que ve. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu. Thank you.
sol, hotel impaciente en mi habitación. No esperes, me digo, espera por Dios, aligera el paso que nunca llegó. Me olvido, te busco, si un adiós me encuentro. Escucho tus pasos porque los invento. Creí que creyendo podría pasar. Pasó, sí que es cierto, pero sin pasar. Y tengo tus pasos perdidos. La cama revuelta por escalofríos. La luna no brilla, ingresa en urgencias. La calle el ruido, no alivia esta pena. Me quedo lo tuyo y lo mío. Me guardo las noches donde nos quisimos. Se queda en el aire lo que imaginé. Te dejo este intento esta última vez. Teléfono mudo, puedes alumbrar la triste esperanza de esta oscuridad. Alerta constante, ya te puedes ir. Que quiero engañarme, estarla y dormir. Mañana de nuevo tendré que empezar. Te echaré de menos sin mirar atrás. Cobarde, valiente, ahora qué más da. No tuvimos suerte, otra vez será. Y tengo tus pasos perdidos. La cama revuelta por él. La luna no brilla, ingresa en urgencias. La calle el ruido, no alivia esta pena. Me quedo lo tuyo y lo mío. Me guardo las noches donde nos quisimos. Se queda en el aire lo que imaginé. Te dejo este intento esta última vez. Mañana de nuevo tendré que empezar, te echaré de menos sin mirar atrás. Cobarde, valiente, ahora qué más da. No tuvimos suerte, otra vez será. Y tengo tus pasos perdidos. La cama revuelta por escalofríos. La luna no brilla, ingresa en urgencias. La calle el ruido, no alivia esta pena. Me quedo lo tuyo y lo mío. Me guardo las noches donde nos quisimos. Se queda en el aire lo que imaginé. Te dejo este intento esta última vez.